L'expresident d'OHL, Juan Miguel Villarmir, ha desmentit avui haver pagat comissions al govern madrileny d'Esperanza Aguirre per aconseguir l'adjudicació de les obres del metro de Madrid. Desmenteix així les declaracions del presumpte cervell de la trama púnica, David Marjaliza, que l'assenyalava a ell i altres empresaris. Villarmir ha dit que durant la seva presidència davant OHL hi va haver una tolerància zero amb la corrupció i ha negat donacions en bé al Partit Popular.